Sense més, i abans de concloure, sí que com a museu us volíem presentar la revista Arqueodebats. La revista Arqueodebats és una revista que va néixer... Bueno, és una revista digital del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Si vols, Toni, tu com a antic conservador de la casa, com a antic membre de la casa i com a persona que principalment va lluitar perquè aquesta revista tirés endavant, a mi m'agradaria que poguessis explicar-nos una miqueta què és la revista Arqueodebats i quin sentit té. Jo faré diguéssim, un comentari molt general. Els seminaris, aquest és el cinquè seminari. El primer seminari va ser destinat a l'art prehistòric. Quan estàvem acabant el seminari d'art prehistòric i experimentació, aquests seminaris es van desenvolupar en el Museu d'Arqueologia de Catalunya a Barcelona mitjançant l'ajuda de l'Anna Garrido, que era una antiga conservadora també del museu, i jo mateix. Ens vam adonar que aquestes temàtiques que tractaven eren temàtiques molt transversals que podrien ser susceptibles d'utilitzar-se doncs, per publicacions d'alta difusió, no estic dient de recerca, d'alta recerca, sinó d'alta difusió, amb uns bons continguts, bons continguts científics, i que podria ser l'oportunitat de poder endegar una publicació que tenia diversos objectius. Una, havia de ser una publicació econòmica, havia de ser una publicació que fos àgil de fer, que no fossin grans articles, que no poséssim molt de pes i molt d'esforç als comunicants que havien participat en aquests seminaris. Que havia de ser molt àgil i que, sobretot, sabíem que havia de ser un producte digital. Un producte digital. Sí. Això sí que ho sabíem. Però l'objectiu d'aquest producte digital anava més enllà d'estrictament els seminaris d'arqueologia experimental que estàvem engrescats a fer-los, sinó que el Museu d'Arqueologia de Catalunya va entendre que aquest producte d'Arqueodebats no només havia de donar ús, només havia de ser una eina per als seminaris d'arqueologia experimental, sinó havia de ser una eina de difusió, d'alta difusió, per qualsevol altra activitat que desenvolupava el museu. Sí que és veritat que fins ara, fins als nostres dies, han quivit els diversos seminaris d'arqueologia experimental, però el Museu d'Arqueologia de Catalunya té projectes diversos perquè es fan seminaris, es fan workshops, es fan congressos, és un museu que té moltíssima activitat i Arqueodebats ha de ser una eina que sigui capaç de difondre amb una alta difusió de forma molt àgil i de forma, diguéssim, molt atraient, doncs qualsevol activitat que desenvolupi el museu de difusió i de recerca arqueològica. Una mica fins aquí. Si això sembla. Mateix, sí, no, genial. Jo tinc aquí un petit PowerPoint molt petit preparat d'algunes diapositives per ensenyar una miqueta com és Arqueodebats avui en dia. Vale. Doncs bé, com diu el Toni, la revista Arqueodebats aquesta neix amb l'objectiu de difondre aquest tipus de seminaris, aquest tipus de disposicions que es fan des d'un punt de vista, com diu el Toni, àgil i sobretot digital. Fins ara, a la revista Arqueodebats hem publicat... Bueno, per començar a dir que la revista Arqueodebats és una revista que a totes és com un journal, com nosaltres ho entenem des del món de vista científic, tot i que sigui una revista de difusió. És a dir, aquesta revista té el seu ICBN i cada un dels articles que es publiquen té el seu número de DOI, com qualsevol altre article que es publica en un journal científic. I, a més, cada un dels articles està revisat per parells. Vull dir que assegurem d'aquesta forma una qualitat científica o de divulgació del que publiquem. Actualment, la revista té publicat dos números, d'acord? Té el juliol del 2022, vam presentar la revista Arqueodebats 1, es va publicar la revista Arqueodebats 1, on es publicaven les actes del segon seminari d'arqueologia experimental, que en aquest cas era d'arqueologia experimental, recerca fonamental i aplicabilitat, que es va celebrar, aquest seminari es va celebrar el novembre del 2020, doncs el juliol del 22 es van publicar les actes d'aquest seminari. Aquí tenim els títols dels diferents articles que hi ha publicats, però bàsicament es venen a presentar qüestions d'investigació fonamental, de difusió de l'art, les experiències de diferents empreses o museus que utilitzen l'arqueologia experimental com a mitjà de difusió, com el Museu d'Arqueologia de Catalunya, el Càrex a Burgos,
Parque Arqueológico Didáctico de Livelet a Itàlia, o reconstruccions inclús de cases, de construccions de cases a Alemanya. Això és el que es va presentar en aquest primer arqueodebats. El segon arqueodebats es va publicar el desembre del 23 i en aquest cas es publicaven les actes del tercer seminari d'arqueologia experimental que va versar sobre l'ús de les fibres vegetals a la prehistòria i a la protohistòria, un seminari que es va fer l'abril del 22. El desembre del 23 es publicava aquest segon número de la revista Arqueodebats. Què es presentava aquí? Es presentaven temes de més aviat tècnics metodològics de l'ús i de l'estudi de fibres vegetals a la prehistòria. Presentàvem l'estudi, per exemple, de fibres vegetals a través de les evidències indirectes que podem veure a les impromptes de ceràmica o l'estudi de fibres vegetals en períodes de l'edat del ferro, l'edat del bronze o fins i tot del paleolític mesolític. També publicàvem articles, que aquest es va incorporar en aquest número i va ser molt interessant, articles escrits per artesans, directament per artesans experts, no tant arqueòlegs, òbviament són artesans que estan vinculats amb la divulgació i l'arqueologia experimental arqueològica, però que el seu origen és el treball de l'artesania i que amb aquest coneixement, amb aquesta expertesa, complementen de forma excel·lent els coneixements que adquirim nosaltres a través de l'arqueologia. I tenim en curs, s'estan editant ara com ara, l'Arqueodebats 3. Està en procés d'edició. L'Arqueodebats 3 publicarà les actes del que va ser el quart seminari de talla d'arqueologia experimental, que va ser la talla lítica experimental, d'acord? I en aquest tenim aquí els articles que es publicaran, articles més centrats en la tècnica, però també centrats en talla lítica experimental de diferents períodes de la prehistòria, com el neolític, el paleolític mitjà o prehistòria recent. I res, dir-vos només que aquesta revista la podeu trobar, està en obert, a la pàgina web del Museu d'Arqueologia de Catalunya o simplement si busqueu a Google Museu d'Arqueologia de Catalunya Arqueodebats la trobareu. I res més, i que òbviament les actes del seminari d'avui es publicaran en un dels números, no sé si el que seria Arqueodebats 4 o d'Arqueodebats 5, perquè, com us ha dit el Toni, la idea és no només penjar les actes del seminari, sinó tots els actes de difusió que es vagin fent al museu que trobin el seu espai en Arqueodebats amb aquest format més àgil i digital, amb tots els avantatges que això comporta a nivell dels audiovisuals que es poden aplicar, enllaços a altres llocs, vídeos, àudios, etcètera, etcètera, etcètera. D'acord? Doncs, no sé, Toni, sense més, jo no tinc massa cosa més a afegir que agrair molt a totes les persones que han participat avui, agrair també a tots els assistents que hem estat aquí, que he anat veient el número no ha canviat, s'ha estat mantenint molt, no hi ha hagut mals alts i baixos, s'ha estat mantenint molt, o sigui, tota la gent l'hem tingut aquí, l'hem aconseguit captivar, els hem tingut, que ningú ha marxat. I res, reitero l'agraïment, sobretot també a tu, Toni, per el suport, per l'ajuda, als companys del museu, que també m'han ajudat en l'organització d'això, i res més per part meva. Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies a tots i fins la pròxima. Fins aviat. Gràcies, Oriol, Toni. Adéu. Adiós. Adéu.